Avui tenim l'aturada general de país. Al matí hi ha hagut grans mobilitzacions. Ens hem concentrat al Palau de la Generalitat i en la resta de delegacions i esperem que tothom continuï la mobilització al llarg de la tarda i a les 6 confluïm a les places dels ajuntaments i a Barcelona a la plaça de la Catedral. És molt important que ens mobilitzem per la llibertat dels presos i, en general, també per la nostra llibertat com a país, per la llibertat de Catalunya.